Rebem la nostra convidada d'avui, que a més de guionista i escriptora, assegura que és la pitjor mare del món. Que passi i ens ho expliqui. Anna Mansó. Mamma, son tanto felice. Bona tarda. De substàncies. La mia canzone felice. Anna, bona tarda i benvinguda al Tot es mou. Moltes gràcies per acompanyar-nos avui. Moltes gràcies per convidar-me. L'Anna ha escrit una cinquantena de llibres infantils i juvenils, és guionista, entre d'altres de sèries com, per exemple, Com si fos ahir, una sèrie que aquest programa ens estimem molt. I per si no fos prou, a més assegura, com dèiem, que és la pitjor mare del món, Anna, i no sé qui et concedeix, qui t'atorga aquest títol. Ho explico? Explica-ho. Jo. És que la història comença així, eh? La història comença amb tota la sinceritat i sense cap gota d'humor, considerant-me que sóc la pitjor mare del món, però de debò. Però de debò. I després pensant... potser ho sóc, i què? I què passa si surto de l'armari i ho explico? I porto gairebé 10 anys explicant-ho al diari Ara, amb uns articles setmanals que surten cada dissabte, al Criatures. Primer va començar com un blog, no? Primer va començar com un blog, de seguida va passar a ser, quan va començar el diari Ara, a publicar-se els dissabtes, i després ha evolucionat amb aquest llibre. En aquest llibre que es titula La peor madre del mundo, i que tu expliques una mica que és com, com un manual de desperfecció. Això és així? El concepte sí, és un manual de disperfecció. És a dir, disperfecció. És un manual per convertir-te en un pare i en una mare imperfecta, perquè a mi em preocupa molt que la gent vulgui ser perfecta. Jo els vull estalviar el patiment que jo vaig passar. Jo volia ser la millor... Però això va en contra de la majoria dels manuals, eh? Clar, és un antimanual. Però té forma de manual, eh? Són 10 lliçons, hi ha casos pràctics, hi ha exercicis de repàs... Sí, hi ha exercicis al final de cada lliçó. Hi ha quadrets de resum, que anem molt atabalats, no passa res, tu agafes, repasses... Què em va dir la boja de la Manso? Aquí, ah, sí, ja està, no? I això comença perquè, en realitat, jo volia ser la millor mare del món. Estava com un llum, ho volia ser. Jo crec que som una generació de sobrats que volem fer-ho tots molt bé. I també som una gent que rebem molta pressió de fer-ho molt, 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 molt bé. No? No tenim marge per a l'error. I llavors pateixes molt i tens un sentiment de culpa molt gran. I llavors... El cinema, la cultura també ens ha traslladat una mica la imatge, no?, de la mare perfecta o del pare perfecte. La publicitat. Sí. A la publicitat, quantes mares i quants pares surten amb taques, amb la casa feta un fàstic, no arribant a res? Ja no dic a tot, no, a res. Hi ha un moment que no arribes a res. Llavors, quan tu a la vida real no arribes a res, penses, ho estic fent fatal, no?, perquè tothom arriba. I a més hi ha la cosa aquesta de projectar. Tu penses que tots els altres ho fan millor i, en canvi, que tu ets l'única que ho fas pitjor. Jo almenys m'ho pensava, eh? I, per tant, quan després li dones la volta i m'abraço al sentit de l'humor, que és un gènere que jo cultivo molt amb la literatura, amb els llibres que tinc de literatura infantil i juvenil, llavors jo mateixa vaig pensar, i per què això no m'ho concedeixo a mi, aquest humor? Per què em miro amb aquesta severitat i em jutjo tant i per què m'exigeixo tant? Així que vaig agafar la culpa, la vaig llençar per la finestra i em vaig quedar molt descansada. Per poder aplicar aquesta dosi d'humor, tu tens una eina infal·lible, també. Una eina infal·lible. T'ajuda, et veiem a la portada, t'hem vist la imatge quan entraves. Són aquestes ulleres 3D, 3D de les d'abans, d'aquelles que venien... Exacte. Estan una mica arrugades, perquè són les originals. Tu expliques que això et venia amb una revista cultural... Mira, mira, el 3D, és que són les originals, eh? Són una peça d'arqueologia, estan molt, molt rebregades. Estan molt masegades, però jo me les posaré ni que sigui un minut, perquè quan me les poso em marejo, però... I això què et permet? Què et permeten aquestes coses? Clar, tu ara imagina't que et venen a casa aquells menors o majors d'edat a càrrec, que jo els dic mec en els llibres... Sí, tu no parles de fills, filles, tu tota l'estona parles de mecs, eh? Mec número 1, a més és pràctic, mec número 1, mec número 2, mec número 3, numereu-vos, no? I arribes molt tard, arribes tardíssim, estàs esgotat, i et demanen un mòbil, o et demanen una pantalla pel mòbil, o et demanen més megas pel mòbil, i tu t'hi negues, i estàs allà, i ja estàs molt fart, i tal, i llavors... Aquell adolescent, o és igual, són petits, també ho demanen els petits, estàs fins als monyos, i l'engegaries. No. Posa't aquestes ulleres, perquè jo ara et veig molt graciós, t'he de dir, eh? Ai, sense les ulleres no, no? No tant, no tant, no tant. I llavors tot perd gravetat. És una manera d'explicar, ho trec perquè si no no podré contestar amb dignitat, eh? Escolta, Anna, ara em parlaves d'un concepte que és el MEC, que és freqüent al teu llibre, n'hi ha un altre que és caradurisme. El caradurisme. Que és una tècnica que fan servir els fills. I també jo, eh? A tu també l'apliques. Home, clar. Les coses bones dels fills s'han d'aprendre. I el caradurisme està molt bé. És aquesta manera de veure la vida a través de l'humor. És a dir, si tu t'ho expliques tot així, els problemes no desapareixen, però sempre passen bastant millor.
I al final també tenim de vegades molta tendència a dramatitzar. Estic parlant de les grans, dels petits problemes o dels problemes mitjans. Però així i tot, jo també t'he de dir que els problemes més grossos que passen a totes les cases, els més dramàtics i tot, jo em poso deures i em dic, això d'aquí no sé quan, però en algun moment me n'hauré de riure d'alguna cosa, me n'hauré de riure. I he sigut capaç. He sigut capaç de les coses més greus que m'han passat, per exemple, el divorci, el moment de dir-ho als fills, és una cosa molt dura, no? Jo sóc capaç de recordar algun moment d'aquella escena i pixar-me de riure, no? No diré quina per mantenir la privacitat. I no és frivolitat, jo crec que és tot el contrari. És tot el contrari. És intentar veure la vida a través d'això, d'aquestes ulleres 3D, que no és més que el símbol de veure a través la vida a través del sentit de l'humor. Escolta, i els teus fills, els teus mecs, què en diuen de tot el que expliques al llibre? Ara m'estan mirant. Ara és un bon moment per... Fills meus, us estimo molt. Feu la sopa, que us he dit. Ara la Carme Ruscalleda us explicarà també com fer sopes, que m'ho ha piulat. I ells estan molt contents. Perquè jo crec que tots plegats a casa tenim aquest sentit de l'humor. És una cosa, diria que també és una marca familiar. També he de dir que jo pacto amb ells què explico. Hi ha coses que ja no cal pactar-les, que jo sé que no els importa, però hi ha temes determinats que jo els explico. I el fet d'anomenar-los MEC també és una forma de protegir la seva privacitat. Evidentment que els amics i coneguts saben qui són, d'acord? I que una vegada a l'any a l'Instagram publico una foto d'ells, però només una vegada a l'any. Però crec que ells agraeixen que jo parli d'ells i alhora que mantingui aquesta distància, que els preservi. Anna, tu al llibre dius que no s'ha de cridar els fills perquè trenques una via de comunicació amb ells, però sí que distingeixes... Dius, home, hi ha tres tipus de crits, i home, de tant en tant... A veure, jo el que dic és... Cridar està molt malament. Soc la primera. Jo sempre dic, potser si haguéssim nascut a Suècia no cridaríem tant, però som mediterranis. Jo quan vaig pels mons de Déu aquests fent conferències sobre aquest tema, i demano en un paperet, expliqueu un moment en què us sentiu el pitjor pare o mare del món, el nombre més gran de papers, i no va de broma, és crido. Perdo els papers i crido. I sempre dic, nois, som mediterranis, som mediterranis. I penso que és una de les coses que potser hauríem de corregir com a societat, però sí que és veritat que posats a no poder-nos contenir, jo penso, un cop l'any, un bonus extra tenim. Llavors, aquell dia, jo quan em veig allò, merda, l'he pifiada, ja estic començant a cridar, he gastat el bonus de l'any, llavors, aquell dia crido molt, perquè ho hem de treure tot. Que això es quedi ben... ben net. A més, apareix allò que deies abans, aquell sentiment de culpa, que també hem de saber... Per tant, és una mica també permetre-t'ho, perdonar-te a tu mateixa, que jo crec que és de les coses més difícils que hi ha, perdonar-nos els errors, perdonar-nos a equivocar-nos. Anna, abans parlaves d'Instagram i deies, penjo de tant en tant una foto d'ells. Sí. Expliques que és important que els pares controlem les eines que ofereix internet, perquè si no, allà tenim una via d'escapament molt important. Mira, jo parteixo amb avantatge, perquè a casa la hacker sóc jo. A mi des de sempre m'han agradat les tecnologies, no és un mèrit, és que ha sigut així. I em consulten coses encara que els foti. Allò... Com va això? D'acord? Però penso que encara que no m'agradés, m'hi posaria, perquè si no, parlen un idioma molt estrany. I ells de tant en tant encara em van dient coses molt rares, que jo no sé què és. Agafo el mòbil per sota, ho poso a Google i faig com que ho entenc. Ah, val, molt bé. Jo tinc una frase allò, què és, i ho poses la paraula que t'acaben de dir a Google i ja està. Twitch, què és Twitch? Ja ho sé. És una plataforma per streaming on la gent fa coses. Fins i tot clubs de lectura. La fan anar, eh? La fan anar. Un d'ells la fan anar, Twitch. Veus? És una cosa que jo m'ho preguntessis fa 2 anys i et diria, Twitch, què? I en canvi ara pots parlar i saber, perquè és el seu món. I també us he de dir una cosa, jo crec que també és el nostre. No, jo crec que no, segur és el nostre. I no podem estar-ne al marge, perquè si no ens la foten, eh? Sí, sí, hem d'estar a l'arda. Anna, acabem a veure si em pots completar aquesta frase. Des que sóc la pitjor mare del món... Ric molt més. I els puc dir als meus fills, fills meus, sóc la pitjor mare del món. Per tant, si volem riure més, la peor madre del mundo, d'Anna Manso, t'agraïm molt que avui ens hagis acompanyat aquí al Tot es mou i ens quedem amb aquestes eines i moltes més que podem trobar aquí al llibre. Gràcies, una abraçada. Fins ben aviat. Nosaltres ara fem...